Estem a Lloret de Mar, celebrant l'event internacional d'Espanya, però en aquest cas està organitzat per la Federació Catalana de Ball Esportiu, que es diu Stars Line. Tot el dia d'avui està passant per aquí ballarins de diferents països, francesos, de Làtvia, d'Anglaterra, Irlanda. Country, que és la paraula que s'anomenen aquí, això ve del line dance. Line dance és ballar en línia, és la traducció literal. Això vol dir persones que estan posats en files i tots ballen els mateixos passos per una mateixa cançó. Això va començar aquí a Catalunya a nivell internacional, ja deu fer 7 o 8 anys, fins que no s'ha d'integrar dintre del projecte federatiu, no ha crescut exponencialment. Hi ha molta gent que comença, sobretot comencen a nivell social competitiu. Tenim calculat que aproximadament hi ha més de 5.000 ballarins de social que cada cap de setmana, diumenge, en diferents indrets, fan les seves festes, les seves trobades i s'ho passen allò més bé. El ball recreatiu, que nosaltres en diem, no necessita tant de sacrifici, tant de treball, tantes hores. És passar-s'ho bé simplement. Ara es comença de nou, la gent comença a pujar. Avui, per exemple, en aquest campionat ho hem vist, la gent ja comença a tenir un nivell molt important. Ja no només hem d'anar fora a tenir competències, sinó que aquí, d'aquí poc l'en tindrem. I la veritat és que el nivell social s'està expandint d'una manera abismal, tot i que el nivell de competició encara falta donar-li una empenta important. La filosofia de l'esforç que t'aporta el ball de saló i el line dance i de l'esport en general va molt bé per tot el més. Gestió de gent, gestió de, com se diu, recursos humans, t'ajuda molt. I t'ajuda des del, encara que la gent no s'ho cregui, des del ball cap a la professional. Des de petita, que des dels 3 anys he fet dansa clàssica i vam voler mirar de canviar de modalitat i ens vam introduir al line dance country per descobrir d'altres mons. I l'última competició a la que vaig anar va ser l'any passat, va ser la del món, i vaig quedar segona en la competició a la categoria més alta. Normalment a la pista ballem amb un vestit com podria ser el vestit de balls de saló, i el que sí que ens diferencia d'ells és que portem unes botes que són de country, de l'estil country, però en el line dance la nostra sabatilla és més tova per poder fer els moviments del peu. Jo des de petita ja he ballat i tenia molts hobbies, però és que des de sempre ja notava que és allò que et surt de dins, que sempre et trobes temps per agafar i ficar-te a ballar i no sé, a mi m'omple,